El títol del vostre congrés és Créixer socialment i és un lema que em sembla molt pertinent i que crec que ha de ser àmpliament compartit per l'administració, per les entitats, per la ciutadania, perquè està clar que un altre mantra que havíem sentit en els darrers temps, no? En les darreres dècades, que era créixer econòmicament i que amb això resoldria tot, està clar que això s'ha demostrat que no era suficient, no? Per tant, estem aquí no només per veure com fem més i millors polítiques socials, sinó sobretot per veure que el model que ens ha portat fins aquí no ha funcionat, que cal canviar-lo i que cal canviar les regles del joc.